la penúltima xerrada del dia ve de part del Racó del Manga i ens oferiran una xerrada sobre l'estat del manga en català. Us presento les persones que estaran aquí amb nosaltres ara i ja us deixaré amb elles. Elles són la Geis del Racó del Manga, que és la persona que moderarà aquesta sessió. Un aplaudiment per ella, sisplau. Amunt, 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 amunt els ànims. Molt bé. També tenim amb nosaltres a l'Anabel Espada de Norma Editorial. Fort aplaudiment, que està pujant a l'escenari. I també ens acompanya l'Olga Resina de Oso Còmics. Perdó, Doncs, escolteu, jo us deixo amb elles, que us faran una xerrada superinteressant sobre l'estat del manga en català, que ens interessa molt a tots i a tots els que estem aquí. I res, l'escenari és tot vostre i teniu, doncs això, tota l'estona que vulgueu. Moltíssimes gràcies, Diana, per presentar-nos. Home, Quina magnífica presentació. Un aplaudiment per ella, sisplau. És un plaer sempre, és un plaer sempre. Us deixo amb elles, que són les protagonistes. Molt bona nit ja, família, perquè... Aquí comença El Racó del Manga. El Racó del Manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Ara sí, veus? El rebobinava bé. Bona nit, família. Som el Racó del Manga i estem en el Manga Barcelona. Un fort aplaudiment per tots. Com veieu, soc la Geis, ja em coneixeu, els que escolteu el podcast. No estic sola, estic superben acompanyada. A la meva mà dreta, Anabel Espada, bona nit. Hola, bona nit. Bona tarda, nit. A la meva esquerra, Olga, bona tarda, nit. Hola, molt bones. Apropa't, t'has d'apropar al micro. Ai. Ara sí? Hola, molt bones. Ara sí. Venim a parlar de l'estat del manga en català. Òbviament, tenim representants de dos editorials molt diferents, però que tenim la bona sort que des de fa un temps publiquen en català. Faig una breu introducció. Fa molts anys, recordeu que havia com una època daurada, hi havia com un ànim on moltes editorials van publicar en català, va arribar una crisi econòmica a nivell mundial, i sembla que ja cap al 2018, més o menys, que és quan neix Oso Còmics, si no vaig malament, i poc després també Norma Editorial s'anima, apareix el manga en català i torna, jo crec que amb més força que mai. Més o menys, ubicats estem tots? Sí? Vale. A partir d'ara comencem. Olga, com neix, que ja us he explicat moltes vegades, però potser per això algú és nou, com neix aquesta iniciativa bilingüe per vosaltres? Bé, nosaltres des d'un bon inici, només fa 5 anyets, és un projecte que podríem dir que encara és jove, però 5 anyets sí que et dona una certa estabilitat. Doncs la nostra idea inicial sempre va ser la doble edició. De fet, inicialment, la nostra idea era fer-ho bàsicament en català. Això sí que és cert. Però clar, també veiem que podia ser massa arriscat, una editorial petitona, sense aquests recursos de promoció, sense entrar en xarxes de distribució i començar fent-ho de manera així arriscada, que tothom ens ho comentava en català, vam decidir fer la doble edició i menys mal que vam poder iniciar-ho en aquest aspecte, fer-ho doble, perquè sí que podríem dir al llarg del temps que potser el nostre projecte no hagués tingut la viabilitat que potser fins ara, que tenim ara. Aleshores, bàsicament és això, era una idea inicial en català, però després ja ens hem mantingut amb doble edició, inclús ja últimament ens hem atrevit en segons quina sèrie en fer amb triple edició, també en euskera. Per part teva, Anabel, i des de Norma Editorial, o sigui, en quin moment us feu el plantejament? Perquè això no és una cosa de ho decideixo avui i demà surt. Com neix aquesta iniciativa? Perquè sempre tinc un Norma Editorial en general, perquè no només és manga, de publicar en català. Com arriba en el moment de manga en català? La veritat és que ja feia un temps que volíem tenir
havíem tingut algunes coses en català, però eren coses com molt concretes, molt esporàdiques, títols que sí que consideraven que tenia també sentit que estigués en català, sobretot en producció pròpia, però ja us diem, no hi havia una continuïtat i sí que volíem fer una línia de manga en català. El que passa és que teníem els plans aquests, però va venir la pandèmia i el que eren tots els plans que tenien es van haver d'aturar o reorganitzar una mica. I llavors ja quan la cosa ja va estar una mica més estabilitzada ja és quan s'hi van posar, perquè el que sempre havien tingut clar és que no volíem que fossin, com us deia, esforços puntuals, volíem fer una línia i per fer això doncs hem de decidir quins títols han de formar part d'aquesta línia, hem de negociar amb les editorials japoneses i preparar-ho de manera que no només puguem llançar la línia, sinó puguem tenir una certa continuïtat i assegurar als lectors i lectores que, òbviament, si es comencen aquesta sèrie, la podran continuar. Per fer-ho, vam escollir els títols més venuts i més populars del nostre catàleg i ja ara a Ataques Titans hem aconseguit el que sí que volem fer amb títols especials, que és tenir disponibles alhora l'edició en castellà i en català perquè es pugui escollir. Fins ara no era possible, però aquest és el nostre objectiu i de cara al futur llicències importants ja directament ofertar-les en català i castellà, les que es puguin, i ho veiem més factible perquè puguin estar a la venda en els dos idiomes i des del principi el lector pugui escollir en quin idioma s'ho vol llegir. Jo crec que aquí has de fer la frase màgica, que és que la gent pugui escollir. Per part vostra també he de dir que el dels títols, el de l'hora, val a dir que Death Note i Sakura és que ja tenen uns anys, perquè si no vaig errada, Death Note era el 2010. La Black Edition nostra, sí, és possible, però la sèrie original aquí a Espanya, diria, no, 2005-2006, quan va començar Glenat, en el seu dia l'edició en tankobon. O sigui que són sèries que, òbviament, hi ha generacions que no les coneixen i ara, si se senten interessats, doncs, poden començar-se-les en català, òbviament. Ara que ja tenim aquest plànol, que és prepandèmia, que ja veieu que surt tot a mitjans de pandèmia, però el plantejament és la pandèmia fa a tots un reset a la vida, i mica en mica anem posposant el que ara és més o menys una realitat. Com veieu vosaltres a nivell independent? Creieu que més o menys, sense haver-ho parlat, tots alhora, perquè sembla com una miqueta tots alhora, ja teniu plantejat la publicació del manga en català? Perquè, o sigui, per molt que us vegin dades, més o menys les editorials estàveu totes allà mateix. I jo no crec que quedéssiu qual grup de WhatsApp de anem a publicar en català. Què veieu que és el motiu que us fa una mica a totes dir anem a publicar en català? Bueno, nosaltres ja ho vam fer, nosaltres portem 5 anys i després de Glenat i el Joan Navarro, que també vaig parlar amb ell, perquè també vaig voler parlar, la seva experiència amb el català, però clar, la seva trajectòria i tot el que ell me va poder dir, nosaltres no vam poder adaptar res ni ens va servir de gaire pel fet que ell sí que vivia bastant també amb l'ajuda de subvencions, no és pas el nostre cas. En el seu dia, quan vam començar a iniciar-nos, sí que ho vam mirar, i aleshores, però el nostre perfil de petit editorial no s'ajustava als mínims de publicació, que llavors, no sé si recordo, que eren 10 publicacions a l'any per poder demanar algun tipus de subvenció per l'edició de manga en català. Nosaltres, clar, fem 6 volums, dobles o triples, però no deixen de ser 6, no? I per tant no hi havia manera. Clar, tampoc no enteníem una mica com a nivell de subvencions, que en teoria hauries d'ajudar una mica als petits, que són els que són més necessitats, doncs hi ha aquest buit de que no existeix aquesta subvenció, sinó que ja has de tindre un cert nivell o grandària d'editorial i de capacitat de publicació. Dit això, com que ja vam veure que aquest tema per aquí no podíem veure ni res, vam dir, també vam recapacitar una mica, tant el Sergio com jo vam dir, mira, un projecte que també necessita una subvenció és com un projecte mort, no? Un projecte ha de valdre per si mateix, no? Les subvencions l'únic que fan és emmascarar
doncs que alguna no tira o no funciona. Llavors, ara ens hem ficat en contra de tema subvenció, no? Perquè molts també ens han comentat, aprofito l'avinentesa, que sempre ens han dit des dels fa 5 anys, no, és que si a OSO publica en català és que rep subvenció. Bé, doncs ja reiteradament sempre hem dit, no tenim subvenció, i és que ara tampoc no volem, no? Perquè també els projectes, i més empresarials, doncs haurien de funcionar una mica d'aquesta manera, de no estar lligat amb l'administració. El que sí que demano a l'administració, doncs potser m'enrotllo una mica. Tira. Sí, aprofito. El que sí que demano és promoció. És a dir, no és que subvencionin una traducció o el que sigui, no, promocionar. L'administració té prou eines a nivell de biblioteques, a nivell d'escoles, i que faci promoció, és a dir, donar coneixement que certes coses existeixen. I amb això ja n'hi ha prou. Amb això seria estupendo, ja. I inclús això ja faria que tot rodés. I aleshores, bueno, he perdut una mica el fil. El fil era com us heu ficat, i no us heu ficat, ja m'enteneu d'acord, per publicar tots alhora en català. És fictici el tots alhora, eh? Sí. Aleshores, nosaltres, independentment que no estem tots alhora, sí que potser vam ser una mica l'excusa de dir, ostres, els d'Osso, aquella petita editorial de Prades, fa català amb títols de ninxo, que són difícils ja de per si, que hi hagin lectors, va ser una mica el detonant per fer que les grans, amb obres tan potents i tan comercials, poguessin, els diguessin, ostres, amb això pots fer el pas. De fet, la normalització mai vindrà, tot i que m'agradaria que fos el contrari, però la realitat és aquesta, una normalització no vindrà d'una editorial petita, ha de vindre amb editorials com Norma, amb aquests títols tan potents i aquests bestsellers, sí que tenen aquesta capacitat amb aquests títols que tothom realment compra i està a l'abast de tothom, de normalitzar. Llavors, fins que no han vingut ells, jo crec que sí que hi ha hagut el moment del detonant de l'inici de tota aquesta producció de manga en català i que, gràcies a ells també, el manga en català permetrà que tingui la seva continuïtat i que tothom s'assumi. Però realment no podia ser a través nostre, perquè ja ho hem estat durant 5 anys i no ha sigut així, però sí que crec que gràcies a ells es tirarà tot endavant i jo veig aquesta la part positiva, no? Anabel, com veus tu aquesta posició? Jo la veritat és que no crec que ens haguem posat d'acord, perquè és que per la nostra banda no van consultar ningú. El que passa és que va ser el moment adequat a la nostra... el que nosaltres vèiem. Per una banda era un projecte que ja teníem en marxa, el que no teníem encara decidit del tot és quines sèries entrarien a la línia de català. El que sí que passa és que després de la pandèmia sí que és veritat que va haver-hi un interès extra per tot el que era la manga i l'animació. Això va fer que les vendes també augmentessin i sobretot les vendes d'alguns títols que eren els més populars. Llavors vam pensar, donats a tenir una línia en català, ens interessa més fer-ho amb aquests títols que ja sabem que són els que a la gent més li interessa, perquè al cap i a la fi, com bé deia l'Olga, el que necessitem és que la gent llegeixi i llegeixi en català. I, òbviament, si són títols que ja sabem que són històries que estan desitjant llegir, en el nostre cas també hem tingut molta sort, també de xiripa total, que TV3 comencés a emetre Guardians de la nit. Nosaltres no ho sabíem, ja la teníem contractada i de fet la teníem programada per al mes que s'havia de començar a emetre. Quan ens van informar vam dir, ostres, és que ni fet aposta. I això que ha fet que hi ha molts nens i moltes nenes que han descobert aquesta sèrie perquè tenien l'anime, s'han volgut comprar el manga i quan han anat a la botiga ja estava disponible, per sort en català, i han pogut escollir quin idioma volíem, que de fet era el que sempre havíem volgut. O sigui que jo no crec tant que ens hagin posat d'acord a treure d'aquesta manera, sinó que aquests 2 últims anys a nivell editorial han estat molt bons, ja no només a nivell de còmic, que ha crescut moltíssim, sinó a nivell editorial general, de publicacions. S'ha llegit molt, s'ha venut molt més, perquè també és veritat que sembla ser que el confinament una cosa bona que sí que va bé és que com teníem més temps, hem donat sortida a aquesta pila de lectures que teníem allà aparcades per quan tingui una estona i una altra cosa no, però al confinament molta gent el que va tenir és temps.
i es van tornar a reenganxar. Potser els va tornar a picar el coquet de la lectura, de manga, de literatura, de veure anime, de veure el que fos. I això, òbviament, ens ha ajudat, i quan ja vam poder sortir de tot això, doncs s'hi van trobar. I també el que haig de dir és això, que estic totalment d'acord en que des de les subvencions, perquè nosaltres tampoc les podem aconseguir. O sigui, uns per molts i uns per les altres. O sigui que tot l'esforç que fem ens costa, bueno, paguem la factura completa. Ho dic també perquè també se'ns ha dit, no, clar, és que Norma té subvencions i... No. No anirem esbrinant amb les subvencions, però sí que vull No, però aprofitar... sí que és una cosa que sí que sé que la gent ho diu No. com així, com fàcil, com si fos Sí, en el sí, Mercadona sí. i compres una Sí. subvenció. No, Aviam, us dic que no. Que la cistella de la compra no és gratis. Sí, No. és a dir, no entra en el cap que a vegades fas una aposta per la cultura, i que això implica un sobrecost, perquè clar, editar català és un sobrecost. En el nostre cas, a petita escala, l'edició en català, tot i que el preu venda al públic és el mateix, però nosaltres la producció és més cara. És molt més cara, perquè ja només amb el ràtio de la impressió dels exemplars, el ser menor ja encareix, i l'has de traduir, i té tots els altres conceptes. Vull dir, té tots els altres ingredients de cost que la de castellà, però té aquest handicap, no? Aleshores, totes les editorials que estem fent que l'edició en català la mantinguem al mateix preu equitatiu, amb les mateixes condicions de qualitat, ja estem fent un sobreesforç i és una aposta pel lector en català. Clar, el més fàcil seria, mira, haig de pujar el preu de l'edició en català o baixar la seva qualitat, no? Llavors, són coses a tenir en compte també. En altres tipus de publicacions això passa. Hi ha llibres infantils que l'edició en català és més cara. Que jo ho entenc, perquè treballo amb això i jo faig els escandallos i òbviament és que és això. Si ja directament pots fer una tirada més gran perquè la teva previsió de venda és, per exemple, tot el territori espanyol i fas una tirada més petita, la teva previsió de venda pel tema d'idioma és un territori més reduït, com pot ser Catalunya o País Basc, doncs òbviament et costa menys perquè és el que estaven dient, la impressió és el que toca, la traducció és el que toca, però que al cap i a la fi el que passa és que això ens agrada i ho fem perquè creiem que ha d'haver-hi lectura en català i al cap i a la fi dius, bueno, vinga, endavant, tirem. I ho acabem fer per això, però que és això, que a vegades sí que fa una miqueta de ràbia quan de seguida diuen és que ho feu només per les subvencions i encara que les rebéssim, la subvenció és un petit tant per cent. Sí, bueno, sí. Que a vegades et subvencionen la traducció, que està molt bé, però que tampoc et penses que perquè et donin la subvenció ja està, és gratis, no? Tot l'altre ho has de fer. Però bueno. Ja, com heu fet a l'apunt de l'increment, per verificar i corregir-me si m'equivoco, també quan feu la llicència en manga heu de pagar també per la llicència de l'idioma, és a dir, pagueu per castellà i pagueu per català, o sigui, plus. Es paga, almenys els contractes que tenim nosaltres són per territori i per idioma. És a dir, nosaltres tenim llicència per, posem el cas, Guardians de la nit per espanyol, per territori espanyol, i tenim la llicència, un altre contracte, que és per Guardians de la nit en català, territori també espanyol. Però bueno, que òbviament, si poso Valladolid, no en vendrem tants, no? Però són llicències dobles per territori. És a dir, jo no puc vendre Guardians de la nit, per exemple, a Mèxic, perquè jo tinc llicència per espanyol, territori Espanya. Tal i que qui tingui la llicència, no ho sé, qui tingui la llicència de Guardians de la nit a Kimetsu no Yaiba a Mèxic no ho podria vendre oficialment. Una altra cosa és que algú s'ho compri a través d'una botiga o vingui aquí i s'ho compri. A mi m'ha arribat coses que fa gent, sobretot a Llatinoamèrica, que compren volums aquí i els porten allà sense llicència i ho distribueixen a llibreries. Això a mi m'ha arribat a arribar. Però bueno, també hi ha aquest tipus de contracte, però jo també m'he trobat el contracte que també existeix per idioma. Sí, per idioma per tot el món, sí, això també. El que passa que sí que és veritat que ara que estan veient que hi ha més demanda, potser a nivell fins ara a nivell de Sud-amèrica no hi havia potser les editorials o la demanda pertinent, doncs ja era ja espanyol of the world, no? Allò que així. I ara sí que potser, però vull dir, algun contracte és espanyol. N'hi ha aquestes, n'hi ha aquestes opcions. Llavors, clar, podria haver-hi
pot haver-hi de tot, no? Perquè ja saps tu. O un contacte és individual i el teu és un i el teu és un altre. Sí, que pot haver-hi petites variacions que pot ser que per això hi hagi algun llibre a part, o no. Jo no justifico a ningú, no? Però també es pot donar aquest el cas. I clar, nosaltres també ens hem trobat que també hi ha un mínim, menys nosaltres que tenim una producció petitona, clar, als japonesos els és igual això, és a dir, els és igual el que tu venguis. Ells volen un èquits pels royalties. Menys d'allò no els hi parlis, no? Clar, jo no puc dir, mira, no, és que en català m'aniria bé... Fer 200, no 600. Doncs clar, llavors, no, nosaltres almenys no ens ho hem trobat, Això també depèn una mica de l'editorial, la seva capacitat de negoci, que poden ser més flexibles i tal, però en el nostre cas no és el cas. Llavors hi ha uns mínims i a vegades hem assumit, quasi totes les vegades, hem assumit uns royalties per èquits de català que sabem que no els vendrem. Per tant, això el que fa? Encara més. No únicament és que imprimeixes menys, per tant, la producció aquesta incrementa, tot l'altre te surt igual, per el tema traducció, etc., sinó que a sobre, en el nostre cas, i en algun cas de més pot haver-hi, els royalties. Llavors, clar, si tu a vegades fas els números, dius... M'entens? Llavors és quan pactes el preu de venda al públic d'un volum, potser ve determinat per poder assumir aquest risc. Entenc, perfecte la pregunta. Però també has de tenir un preu competitiu. Òbviament. Clar, jo la pujada de preus potser... està sobre la taula de tothom. Clar. Què passa? Per això nosaltres tampoc no entrem a la distribució, perquè tampoc no podem. No tenim aquest marge. Per què? Perquè hi ha tots aquests hàndicaps. Llavors, no tens el 50-60 que et puguin demanar. No existeix. Llavors, has de trobar la teva manera de funcionar i de fer-lo rodar, no? Però, clar, les coses no són tan senzilles, no? I sobretot és que la gent, ara que és un bon moment, de que hi ha edició de manga en català, que hi ha en consonància també amb el que seria la televisió, és fantàstic, no? Les grans editorials també, vull dir, el missatge quin és? Aprofitem aquesta petita onada que la fem grossa entre tots i que no vagi en retrocés, que hi hagi aquest suport per part de tothom, perquè ara els engranatges estan perfectes, perquè pugui tirar això endavant, es consolidi i ja sigui de manera permanent. Potser seria interessant, i això que apuntaves tu, Anabel, en Guardians de la nit, que us ha funcionat molt bé en català, perquè s'ha més en LSX3, el canal infantil, en català, que els nens fa, que volen escoltar i llegir el mateix idioma, és a dir, en aquest cas en català. Potser seria una miqueta interessant, que segur que ens escolta i ens veuen a l'SX3 i sempre ens tenen una miqueta de referència, de la gràcia de que sàpiguen el catàleg que hi ha, que puguin escollir a l'hora de, si hem de triar una sèrie, per exemple, ara han anunciat Naruto, però també saben que tenen Yona. Llavors és cap a futur, llavors a vosaltres, igual que a vosaltres us facilita si jo tinc un producte que té animació en català, me compraran el manga, vosaltres a l'hora d'analitzar de faran Yona, sabem que és una sèrie molt llarga, sabem la coletilla que té el shoujo, plantejar-vos, fer, per exemple, com que funciona molt bé l'animació, plantejar el manga en català? És un dels factors que tenim en compte quan ho decidim, però també hem d'estudiar altres factors. En el cas de Yona, per exemple, la sèrie porta 41 volums a Japó, no està tancada i l'animació només adapta al primer arc. És un drama. Llavors, clar, si féssim Yona, què fem? Només els 8 primers volums? Per una sèrie que estarà en antena, posem que 2 o 3 mesos i que després la gent ja se n'oblidarà, però jo m'he compromès. El que nosaltres tenim molt clar és que la nostra intenció és sèrie que comencem, sèrie que acabem. Potser no amb la cadència en un principi plantejada, perquè si els números no surten, el que no podem fer és encaparrar-nos a mantenir una periodicitat d'una sèrie deficitària que al final d'any el que ens faci és torpedejar la línia de flotació de la línia, perquè al cap i a la fi el que ens interessa és com a mínim tenir algun ingrés, perquè ens agrada molt el que fem i ho fem molt per l'amor a l'art, però això és una empresa. No, i jo us felicito sobretot per quan diu que el que feu és espaiar, perquè podríeu tindre l'opció de cancel·lar i llavors una cosa que és veritat que us felicito en general als editorials
que feu l'esforç i el sacrifici, que són pèrdues econòmiques, al cap i la fi. Sí. La veritat és que sí. A veure, les coses com són. Sí, hi ha sèries que sabem, el que estava comentant abans l'Olga, hi ha sèries que sí que mai recuperarem, mai amortitzarem el mínim garantitzat, mai. Perquè les tirades ja són més baixes del que hem de pagar. Però ens hem compromès, hem fet un compromís amb els lectors, un compromís amb l'editorial japonesa i amb l'autor i l'acabarem. El que passa és que potser no en el temps que nosaltres havíem plantejat, bueno, això en 2 anys la tenim i acaba en 4. Bueno, doncs mira, de miqueta en Però miqueta. la tenim. Sí, bueno, és que no és culpa d'aquestes persones que sí que els hi agrada, que ells són fidels. Si és la sèrie de la teva vida, és que jo ho entenc. A tu no t'importa que els diamantes no els hi agradin? Són ells que no tenen bon gust. Jo aprofito Clar, això que és dius per fer una reflexió a tothom que ens escolta i que no es dedica al món editorial, distribució i que no és la seva feina, perquè clar, que tot el carinyo és el vostre pa de cada dia. Nosaltres som aficionats, que jo em compro els vostres mangas, les vostres obres, i és veritat que jo em puc emprenyar de m'han cancel·lat X sèries. Però clar, vosaltres de la vostra feina, clar, és una empresa, ha de tindre un rendiment econòmic perquè us jugueu al pa i a vegades jo crec que no, el públic propi, els que us consumim, no són conscients que darrere vosaltres té una feina i que a vegades no és només la voluntat, sinó és que potser t'arrisques al pa. Bueno, intentem equilibrar el millor que podem, almenys en el nostre cas. Jo parlo al nostre cas concret, que és el que conec, i no vull assumir res de ningú. Sé que si algun editor, un altre editorial, tant de manga com d'altres, ha hagut de cancel·lar sèries, no ho ha fet content. Perquè cada sèrie que tu entres a catàleg que fas amb il·lusió, i ho fas perquè te la creus. Clar. Perquè creus que és un bon títol, creus que és interessant, que encaixa en el teu catàleg, que els teus lectors la gaudiran. A vegades l'encertes, a vegades no. Quan no l'encertes, doncs, ostres, no t'agrada. I a mi quan haig d'espaiar, doncs tenim sèries que espaiem que a mi personalment a mi m'agraden, però no venen prou, llavors, doncs bueno, faig 3 l'any, 4 si puc, i òbviament prioritzo les que donen diners precisament perquè els beneficis de les que donen diners puguin emmascarar una miqueta aquestes pèrdues que tenim. Tenim la sort que tenim sèries molt bones, que funcionen molt bé i ens estan permetent això, però bueno, i si algun dia no tinguessin sèries tan bones, doncs hauríem d'espaiar més. I ja està, és el que hi ha. Clar, jo anava en aquest sentit, sobretot és l'esforç, que a vegades és altres aspectes, i jo si fico la caverna perquè en Bola de Drac em funciona molt bé. Selecta Vision sempre diu, tinc una nova edició de Bola de Drac, i ja, dic, però Bola de Drac em dona un altre producte, com pot ser precisament Guardians de la Nit, la primera temporada, si no, no la tindríem. Però abans hem parlat de territori i m'agradaria saber perquè a Catalunya jo sé que el català funciona. I és més, ha arribat a un punt que entre totes les editorials heu arribat a un punt per mi molt interessant que és no puc assumir tot el manga en català que m'agradaria alhora. O sigui que us he d'espaiar. Ara soc jo que la meva economia pròpia m'he d'espaiar per poder... O us he d'escollir, que també em passa això, clar, perquè com també consumeixo castellà, us he de distribuir jo també com si fos la vostra empresa, com si fóssiu editorials, per arribar jo a vosaltres. Llavors, a nivell de territori, més enllà de Catalunya, les ventes us funcionen bé, no funcionen... Com aneu? Però de manga en català? De manga en català, sí. Gairebé diria que mig residual. No sé, potser sí que tenim vendes a Galícia, per dir-te alguna cosa, però potser és un català que està vivint allà i es vol llegir Guardians de la Nit en català, però és que, clar, jo no sé quin interès pot haver-hi a Còrdoba per al manga català. Aquí és on vaig. Si hi ha un interès fora de Catalunya, és per si ja existeix. Jo crec que és residual. O sigui, residual. València. Sí, bueno, això sí, Balears, València, sí. Balears, això sí. Sí, però clar, no són tan potents com seria aquí a Catalunya de capacitat lectora. Nosaltres a València sí que tenim a Futurama i alguna més, que de manera ja constant doncs, fan les seves petites comandes, ja de sempre. Per tant, sí que hi ha lectors de manga en català i lectores, però realment, no sé si inclús no cal parlar en català, realment on majoritàriament es ven en manga, no? Sí, possiblement també en castellà la comunitat on més es ven precisament sigui Catalunya, no? O sigui que a nivell de manga en general podríem dir que a territori espanyol es consumeix més a Catalunya?
Home, el consum a Catalunya és elevat. També està a Madrid. Tampoc nosaltres no som... O sigui, no anem a números, val a dir que anem a números i anem a una mica especulació, la sensació vostra. Aviam, clar, nosaltres que no som representatius, no estem distribuïts. Tenim els títols de ninxo, per tant, són gent que ja és lectora de manga, que busca aquella obra referent i no és la primera lectura que fan. Per tant, fem molta... El nostre bàsicament és venda online i fires i, per tant, no podria dir-te jo el panorama de la capacitat lectora, diguéssim, global. Clar, Norma sí que està ben distribuïda, els títols que té, diguéssim, abarca tothom, m'entens? És un perfil ja global, no? Per tant, el que jo pugui dir-te seria molt específic de lo nostre i no et dona aquesta visió del que seria el manga. Jo, a nivell general, sí que és veritat que es ven molt manga a Catalunya, també perquè tenim molta tradició també de manga i anime, perquè van ser els primers de tenir... Teníem Doctor Slump, teníem Dragon Ball, TV3 va fer una feina excel·lent durant molts anys portant anime, quan abans no sabíem ni el que era, però nosaltres ho vèiem. I les editorials, com moltes estem aquí, vulguis o no vulguis, això sempre ajuda perquè pots promoure més perquè tens al costat de casa, és com més fàcil, no? Però jo no diria que com un 80% del manga es ven que a Catalunya no. El que passa és que sí que és veritat que està concentrat, que té tota la lògica del món, en grups grans de població. A Madrid també es ven molt, però és que a Madrid hi ha molta gent. I, òbviament, no sé què dir-te, potser a Porto Llano, si hi ha menys gent, es vendrà menys manga. També depèn de l'edat de la població. En general, el consumidor de manga acostuma a ser adolescent, jove adult, fins 40, jove adult, ho deixem aquí. Però, clar, òbviament, en una zona que tingui un índex de població més gran, més envellida, doncs, òbviament, menys manga. No sé què dir-vos. Per exemple, a Salamanca, si està a la universitat, doncs segurament es vendrà molt més manga perquè si molta de la gent que hi viu allà són gent d'entre 18 i 26, 27, doncs diguem que és com el nostre target. El nostre, vull dir, de Norma, ja no només de manga, sinó també d'americà, d'europeu i de les altres línies que tenim. Llavors, jo el que sí que he notat és que després amb la popularització també d'internet i de les xarxes i tal, està tot, és tan fàcil obtenir informació del que tu vulguis i aconseguir el que vulguis amb un clic, literalment. I ho pots demanar i ho compres on sigui, a Amazon, a la nostra botiga, a la botiga de no sé què, totes tenen online, merchandising igual, pots comprar fins i tot si t'interessa l'edició de no sé d'un altre país també la pots comprar, la tens en 3-4 dies, la tens a casa. Això ha fet molt per ampliar les nostres fronteres, però de tot, ja no de còmic, ja des de qualsevol cosa que t'agrada. Si t'agrada el crochet també pots fer-ho, pots comprar llanes de no sé on. És que és això, és tot tan fàcil i a vegades costa una mica fer un bon anàlisi de tot perquè tenim ja tantes opcions. Abans anaves a la llibreria o anaves a la llibreria i potser n'hi havia una, o a la llibreria, que diu la llibreria, diu a l'estango, el quiosc, que era el que hi havia a la teva ciutat o poble, que era el que venia. A la meva adolescència jo i la meva amiga ens anaven tornant les sèries i amb Live només teníem una llibreria que portava un volum i no vulguis saber com corrien el dia que portava Live. I no és com ara un WhatsApp m'ha arribat. No, clar, tu anaves allà i primer que arriba, primer que se serveix. Sí, exactament, i la distribució era com era, i els punts de venda els que eren. Els joves no sabeu la sort que teniu ara, és que abans era molt complicat. Bueno, hi ha un punt que jo, o sigui, en aquest punt et compro que ser adolescent a l'època del 3XL era molt divertit perquè el canal t'ho donava tot, perquè és veritat, i et facilitava el que bé dius, l'accés a vull comprar el manga, però alhora és veritat que la gent d'ara, per nosaltres, els hi falta aquest punt d'anime i faltaria aquest punch per part de la televisió pública d'acabar juntant les dues coses i fer pinya. No us penseu que jo sóc d'abans del 3XL. O sigui, no, tu estaves allà. Sí, però jo estava treballant, jo no era les que ho veia. O sigui, era d'abans, no teníem ni manga ni teníem anime gairebé. O sigui que era més dur fins i tot. Però sí, s'ha avançat moltíssim i no en tant de temps. I, ostres, ara jo entenc, òbviament, tots volem més i volem millor, però s'ha avançat moltíssim i això que estem veient aquí, 29 edicions de Manga Barcelona, amb tota la gent que hi ha a les activitats,
el bon rotllo que hi ha, nens petits també disfressats i gaudint del manga, famílies senceres que venen cosplayades. És que això és genial i jo quan era adolescent, bueno, és que no m'ho puc ni imaginar. No, realment, si fem l'anàlisi del target d'edat dels Manga Barcelona o el Salón del Manga d'abans, el target era molt més tancat que no ara. Bueno, és que pots anar a una botiga de mass fashion, pots anar a un Zara o un Bershka i tens roba d'anime. És que, vull dir, a la nostra època te l'havies de fer tu, literalment. El meu director em vet a fer promocions a l'actualitat de la setmana amb la moda, que més sovint sempre diu, ja he fet la coletilla, perquè és una realitat que lo de comprar la samarreta de les vostres sèries, que també Mega Man entra, I tu te'n vas a Celio o al CIA algun cop, alguna cosa Mega Man entra, que sàpigues. Per mi això es troba meravellós. I ara vaig a tirar una miqueta més enllà, i és, ara que veu estable la publicació del manga en català en aquest moment? Bueno, sí. Jo, de moment, estem contents amb els resultats dels títols que tenim en català. Sí que tenim algunes coses que esperem poder anunciar durant l'any que ve. El que passa és que fins que no tinguem lligat i ben lligat i podem dir coses, no diré res. O sigui que demà no parlarem de català. Demà no parlarem de català? No, perquè estava esperant una confirmació que no m'ha arribat. I com estic tan escaldada ja amb altres coses que hem dit que sí, després ha estat que no, perquè no tenim l'okei, jo fins que no tinc... Ara ja, jo fins que no tinc l'okei i els materials ho tingui tot, no diré res perquè trobo que us faig patir i és que em sap greu perquè sé que hi ha gent que està esperant algunes llicències que hem dit que anunciarem i si després per calces moltes vegades alienes a nosaltres no les podem treure, em sap greu, m'estimo més dir-ho quan ja directament pugui donar data perquè ho tinc tot. Doncs això, per la nostra banda estem contents amb els resultats i esperem poder-la ampliar. De mica en mica, tampoc no volem tornar-nos bojos traient molts títols, perquè si pel que sigui l'interès no acompanya o el que estaves dient, és que si hi ha molts títols en el mercat també arriba un moment que l'economia que té la gent és la que té i els euros t'arriben fins on t'arriben. I entenc que a tots ens passa que hem d'acabar escollint, no pots fer-t'ho tot, però tampoc volem omplir el mercat de 10, 15, 20, 30 sèries en català si el mercat no les pot absorbir de cop i ens estimem més anar-ho fent de mica en mica més orgànic. I si podem acabar tenint això, genial, però no volem passar de 0 a 30, per dir-vos alguna cosa. Ens estimem més fer-ho de mica en mica. Serà per bons mangas per incloure en catàleg. Olga, com veus això? L'estabilitat del manga en català, de mica en mica, d'anar publicant... És la millor manera. La bona cuina amb el foc lent és la que millor després dona resultat. I més ara que sembla que hi hagi una mica de superproducció de títols i de publicacions. Si un projecte que comença nou, el millor és tractar-lo quan més en carinyo, i això implica reflexió i pausar-lo, doncs jo crec que és la millor manera. El que jo veig és molt positiu és que una vegada ja ho han engegat, aquí Norma i les grans editorials, que ja han demostrat, ja han ficat el seu primer pas, és qüestió de ser una mica pacients i ja està, perquè també és el que deia, amb la immediatesa, que estem molt del jovent està acostumat a la immediatesa, jo també soc d'una altra generació que més en calma de tot, i aquest projecte així a poc, ben consensuat, en calma, la gent ja pot estar tranquil·la perquè ja hi ha aquesta predisposició, doncs és perfecte, no? I llavors jo també trobo molt assenyat precisament aquest sector que el vols cuidar, el manga en català, que no ho patim com potser en castellà, que hi ha una desmesurada, que llibreries no els hi entra ja el material, vull dir, jo trobo això superbé. I ara vinc a fer l'únic punt més crispant de tot és, creieu que la pujada general de preus, de tot, la vida en general, però del manga també ens ha passat per totes les editorials, lògic, crisi del paper, una guerra que afecta, vulguis o no, a l'economia estatal i de més, creieu que afectarà a la publicació no tant per la vostra part, sinó pel consumidor? Perquè, clar, puja tota la vida, però els sous van com van. Jo suposo que la pujada així en general de la inflació el que està afectant és els nostres hàbits de consum.
i tots tenim mentalment una llista de les nostres despeses i les prioritzem. Llavors, dintre d'aquestes prioritats, que això és totalment personal i subjectiu, doncs hi ha algunes que suposo que sí que sí, les has de fer, o sigui, el que és el menjar, el que és un lloc on viure, el transport, però després està dintre dels teus extras i els diners que tens pels ocis, tu mateix o mateixa has de decidir en què tu gastes. Llavors, no sé què dir-te, hi haurà gent que, per exemple, no li importarà deixar de prendre's la canyeta amb les braves el diumenge perquè s'estima més comprant-se un còmic o anar al cinema o comprar el que sigui, i n'hi ha d'altre que dirà, mira, és que jo és el moment de la setmana que quedo amb els col·legues i em menjo ja les meves olives amb la meva canya i a mi això em dona la vida. I jo ho sento molt, si he de deixar de gastar-me aquests diners en els còmics, del que sigui, doncs per mi això és més important. Llavors sí que pot ser que afecti, però jo crec que afectarà tots els sectors. Tots ens pensarem, deixarem de fer coses i de gastar coses perquè el que estava dient abans, els euros t'arriben fins on t'arriben. I el que sí que és evident és que està pujant tot, per un tema d'inflació, els transports, el menjar, la roba, totes les coses. I ara al gener suposo que tindrem pujadeta dels que vivim a la zona metropolitana, també del transport, el fuel ja ni ho contemplo perquè ja està disparat, els viatges i després, és que tens altres coses. Llavors jo crec que aquí cadascú el que hem de fer és una reflexió personal i totalment subjectiva i que ningú pot dir res, de dir, dels diners que tinc o dels recursos que tinc, doncs en què m'ho gasto o en què ho faig servir, perquè és que també és molt trist que hi ha gent que és que gairebé no té diners per dedicar-ho als extras, que viuen del dia al dia i, ostres, això també és molt dur. Llavors, clar, el que sí que és veritat és que les editorials, com em sembla qualsevol sector, quan fas números, i arriba un moment que les pujades són inevitables, almenys en el nostre cas. Però és el que hi ha. I entenem que a ningú li agrada, però no ho fem per gust. Òbviament. Olga, vols afegir alguna cosa? No, sí, aviam, tot això ens porta a prendre aquesta decisió de pujada de preus a cadascú a la seva mesura. Evidentment, si poguéssim rebaixar preus, sabríem que tindríem més ventes. Per tant, sabem que allò que són unes pedres que te fiques a sobre, no? Un producte, quan més econòmica puguis vendre, és més fàcil, no pas quan l'encareixes. Això implica un mal de cap més d'aviam com enfocar-ho, com donar-li allò que implica un sobrecost, doncs tingui una bona rebuda per al lector, no s'enfadi. Vull dir, encara jo crec que la pujada de preus cadascú ho pren d'una altra manera, tothom ho té a diferent escala, uns per un cantó, els altres per un altre, però tots ens veiem afectats amb això i jo crec que potser a nivell editorial inclús s'ha trigat a l'haver-hi aquest... Almenys nosaltres ja notàvem a nivell de butxaca la producció d'un augment, no? I sí que tu anaves menjant, però arriba un moment que dius... No, ja no t'ho pots menjar. No pot ser, no? I era inevitable. Perquè, però jo m'enfadaria més amb els polítics, Jo és que anava a dir, ja que l'economia... La culpa són d'ells i que ens fan anar tothom malament. L'economia és la que és, anem a buscar alternatives per consumir manga en català. I llavors, com veieu vosaltres a nivell editorial que fem promoció per part de tothom? Jo sé que a les escoles ja s'ha començat a implantar que les seves biblioteques ja tinguin manga en català per als més petits, joves i adaptats, i que les biblioteques assumeixen, que ja tothom està fent deures, totes les biblioteques de Catalunya, més o menys, ja comencen a fer deures, comencen a haver clubs de lectura juvenil, de manga, sobretot, que fan aquesta promoció que, òbviament, per l'economia que no arriba, en el moment que hi ha una economia que no arriba, tens l'opció de la biblioteca, que alhora retroalimenti d'allò en aquell moment, la sèrie no la puc assumir pels motius que siguin, per la tria, perquè no tinc recursos, però en canvi jo tinc la biblioteca de casa, perquè per sort més o menys en totes les poblacions tenim una biblioteca, que faci una biblioteca en manga que ens permeti, quan no tens recursos, poder arribar a aquest títol i potser més endavant, doncs avui jo no tinc el meu volum de Mega Man o Death Note, però l'endemà, el passat, sí.
Com veieu això de promocionar les biblioteques, que tinguin club de lectura, que facin promoció, que tinguin aquest espai? De fet, estan fent molt bona feina. No... De fet, ahir vam tenir Anava a dir que una és- reunió amb les biblioteques i vam estar parlant amb elles i estan molt interessats perquè ahir també ens interessa atreure lectors perquè ho necessitem i és el que volem, vull dir, el que ens agrada. I estic segura que gairebé, si no tots els bibliotecaris i bibliotecàries estan allà perquè els agraden els llibres. Vull dir, no és una feina amb la que sàpigues que et faràs ric, és una cosa que ho fas per passió pels llibres, pel manga, pel que sigui. I qualsevol cosa que crec que ells vegin que atreu públic i els hi dona vides a les biblioteques. A més, és que és un lloc fantàstic, també, sobretot els clubs de lectura, per conèixer gent que li agradi el mateix que tu i per poder fer doncs, una lectura molt més profunda del que sigui, del llibre, el manga, del que sigui. I sí que estan molt interessats i totes les editorials estem treballant amb ells per poder fer això possible i facilitar-ho en la mesura del possible, però ells també tenen el problema una mica que tenim tots, que tenen el pressupost que tenen i han d'escollir, però estan molt interessats en el manga perquè s'han adonat que és una molt bona porta d'entrada de la gent jove a la lectura. I amb sort molts d'aquests es quedaran llegint en català o en el que sigui, però llegint, que és el que volem. Clar. Afegiries alguna cosa, Olga? Bueno, sí, i bàsicament també perquè entre tots hem pogut trencar una mica el tabú de qui llegeix còmic, no? Sí. Que, bueno, fins ara també les biblioteques són bàsiques i ajuden a fer la base lectora i tenen un paper imprescindible, fonamental, i estan predisposades, veuen aquesta possibilitat, no? Que fins ara també potser fa un X anys sí que tampoc deien, no les biblioteques, sinó la gent en general, en global, doncs, un còmic no era com un llibre, no? Hi havia com una diferenciació. I sobretot el que és molt important és que a nivell educatiu, també a nivell de mestres i tot, ho veuen com una eina molt important a nivell d'aprenentatge i l'interès que puguin tindre els alumnes. Per tant, estem en un moment ideal entre biblioteques, escoles i editorials que hi fiquem allà tot una mica. Té que sortir bé sí o sí. Que sapigueu que les generacions van pujant i jo tinc coneixement de primera mà de professors i directors que el món manga anime estan als exàmens, que sapigueu que això es nota i que de mica en mica jo crec que El canvi arribarà. generacional s'ha notat molt, perquè hi ha ara molta gent que va créixer llegint manga i veient anime, que ara doncs, són professors, són bibliotecaris, són llibreters, n'hi ha alguns també polítics que també els hi agrada, i clar, això ja no és un tabú, ja no és com abans, és un oci més. I això, doncs, bueno, si tu ets, diguem, una professor de primària i has de fer que els teus alumnes llegeixin i els has de fer, per exemple, llegir clàssics i trobes un clàssic que està en català i en còmic, home, doncs, un nen o una nena potser se li fa més agradable o no tan feixuc llegir-s'ho en còmic, bueno, adaptat, òbviament, no? Però bueno, jo també la primera vegada que em vaig llegir el Tirant-lo Blanc era adaptat, no em vaig llegir a l'original de Jonat Martorell. Sort, no? Però que sempre n'hi ha hagut edicions adaptades per a les escoles. Però bueno, el llenguatge doncs, una mica més amè, una mica més així, i jo crec que això també n'hi ha i ajuda molt. I el fet també que els professors ja puguin parlar una mica més de tu a tu amb els alumnes i que puguin parlar de manga anime, això també ajuda molt. Que ja si els veuen llegir un còmic ja no es digui, què fas llegint això? Llegeix-te un llibre? Doncs ara ja s'estàs llegint, ostres, que bé! M'agrada el que llegeixes. Clar, encara que no li agradi, però que ja és això, ja és que estan llegint. Ja no és... És el que tots volem, que els hi pica el coquet aquest de la lectura i després, doncs, bueno... Ja saltaran on vulguin, ja saltaran. O no, i es quedaran però que no passa res. Per la resta, voleu afegir vosaltres alguna coseta? Perquè no us vull segrestar més estona. Teniu un assistant. Bueno, sí, una última pregunta us vull fer de com ha estat respecte a aquest any el que portem de manga a Barcelona a nivell de ventes. I aquí, si us voleu allà en català, en castellà, jo vull bon volum de ventes. Si funciona allò en plan, ha sigut fort. Nosaltres, de moment, bé, estem gairebé al nivell de l'any passat, que tenint en compte que no tenim convidat japonès i que teníem un parell... No em facis que era expectació pel 30 aniversari del manga No, Barcelona. l'any que ve encara no. Primer deixa'm acabar aquest.
i que passin les festes i després al gener ja mirarem a veure què fem l'any que ve. Però tenint en compte que l'any passat sí que tenia un parell de títols molt importants i molt esperats i que teníem un convidat internacional, que això sempre ajuda a les vendes, estem molt contents, ni tan malament. Tenim títols importants, però bueno, ja si tens el tirón aquest d'un convidat de fora, doncs bueno, sempre va bé. Olga, com funciona aquest any l'estand? Nosaltres supercontents, també. Vull dir, hem passat d'un loft de 2x3 a un 4x3 i la mar de contents i no veig molta animació, molta gent. Jo el que em faig creus, això continuarà dissabte i diumenge? Les entrades No, estan venudes. més. Estan totes venudes. És que ja... Bueno, em semblarà fantàstic. Sí, jo crec que sí. De fet, jo ahir pensava que sí que serà una miqueta més fluixet, perquè normalment el primer dia és el més fluixet, però ahir va estar molt bé. Sí. Avui també ha estat molt bé. Jo crec que demà potser sí que dona com la impressió que és més fort, perquè com és el dia que hi ha més activitats, la gent que arriba... Avui a les 3, quan jo tornava a dinar, hi havia molta gent que ja estava marxant. Sobretot gent que anava amb nens més petits i tal, que potser han entrat aquí a les 11, de 11 a 3, després te'n vas a casa, te'n vas a dinar i ja està. Però demà hi ha molta gent que es queda tot el dia, llavors, clar, ara doncs, es nota que ja no hi ha tant moviment com, per exemple, hi havia a les 12 o a la 1. I diumenge això també es notarà. A partir de les 5-6 la gent ja comença a anar cap a casa, doncs, bueno, que dilluns hi ha classe, dilluns hem de treballar, de preparar, fer la rentadora i tot el que sigui. Però crec que demà serà més fort. Els dissabtes sempre és el dia gran. No sé, ens hi ficarem, però ja ho veurem. Com a tot arreu, sempre vosaltres porteu més anys que no jo. Nosaltres com a usuari i en activitats, jo crec que diumenge estarem cansadets ja tots. Sí. Però hem de preparar el 30è aniversari, però ara sí, jo crec que no tenim temps, ho sento, per preguntes, que us volia deixar un marge. Sisplau, el que sí que us demano és un fort aplaudiment per les nostres convidades. Sisplau, més fort, sisplau. Mil gràcies, Anabel. No, a vosaltres. Mil gràcies, Olga. A tu. I família, ens veiem en el racó del manga. I què ens toca, director? Demà? Ai, cert. A les 5, amb el racó del manga, fem presentació de novetats. Aquí ho deixem. Mira. El racó del manga fa presentació de novetats. Què presentarem? Això li deixo la feina al director, o sigui que ens veiem demà, família. Adéu, gràcies. Gràcies. Merci per tot. A vosaltres. Doncs anem cap allà, que ara... Te sembla bé? Sí.